sóc Jordi Torruella, tècnic d'Arxiu Històric de Sabadell. Jo us volia parlar d'aquest document. És un document que considerem molt especial aquí a l'arxiu. Es tracta d'un sumari, d'un procés judicial del 1635, que és un dels aproximadament 3.000 expedients que tenim dels fons de les batllies de Sabadell i altres pobles a la comarca, que eren les institucions encarregades d'administrar justícia durant l'antic règim. En principi, es tracta del que coneixem pel crim de Can Farganell. Can Farganell era una masia que posteriorment va rebre el nom de Can Miró del Pla, que estava situada en el que és avui, en el que serien avui els terrenys de l'aeroport. El 27 de març de 1635, en Jaume Montells, que era un jove d'uns 25 anys occità, un dels molts occitans que havien arribat a Sabadell a partir de mitjan segle XVI i que aleshores eren coneguts com gavatxos. Doncs en Jaume Montells treballava en una vinya de Can Lletget i la tarda al pondre el sol, de cop i volta, va agafar el seu pedanyal i va començar a caminar en direcció a Can Farganell. A Can Farganell hi vivia la seva dona amb una criatura de 4 anys. Quan ell arriba, no sabem quina intenció hi va, quan ell arriba li sembla veure per una reixa que donava a la cuina que l'amo de la casa, en Joan Farganell, i la seva dona s'ho passaven massa bé. I aleshores, tot seguit, ell va trucar a la porta a la masia i va dir: Joanet, obre'm la porta, fes-me el plaer. I en Joan Farganell, com que es coneixien, sense cap problema va obrir la porta. I amb això, que en Montell, sense mitjançar cap paraula, li va disparar amb el pedranyal que portava i una vegada a terra el va colpejar una altra vegada. A finals de juny el van detenir al Coll de Montcada i el batlle de Sabadell va demanar, doncs, que l'extraditessin cap a Sabadell. Una vegada a Sabadell li demanen que declari i ell nega els fets. Però, en paral·lel, també la comencen a acusar de delictes que van anar sortint durant el sumari. Diversos testimonis deien que ell havia participat en un assassinat de Polinyà, en un robatori de Sentmenat. Comencen a sortir que presumptament havia matat un gitano. Comencen a sortir tot d'acusacions. Ell, algunes les reconeix, altres no. La qüestió és que el crim en qüestió ell el nega. Fins que al final, doncs, el tribunal decideix sotmetre a tortures. I en el procés s'hi detalla, doncs, tots els turments al qual va ser sotmès. L'endemà, però, ell, doncs, abans d'iniciar el turment, decideix que els hi dirà la veritat a canvi de... els hi proposa el següent pacte. Jo us diré la veritat, però m'heu d'assegurar que no em tallareu cap extremitat, que em conserveu la vida, i jo m'ofereixo a anar 10 anys de galeres a servir el rei.